Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. L'Ajuntament de Gandia aprova els primers 250.000 euros d'ajudes per al sector agrari. Més problemes a les obres de reforma de l'IES Ausias Mar de Gandia. Més de 1,5 milions de visitants passen per la Casa de la Marquesa. L'Ajuntament de Gandia ha aprovat els primers 250.000 euros d'ajudes per al sector agrari, una xifra que els avançaven fa unes setmanes, però que ara ja saben com es gestionaran i es distribuiran. Es tracta d'una subvenció que anirà directament als agricultors, però que canalitzaran les comunitats de regants i espous, que tindran connexió directa amb els tècnics del consistori per fer tots els tràmits. Una ajuda municipal per als agricultors que posa en marxa l'Ajuntament de Gandia i que és pionera a la Comunitat Valenciana, ja que cap consistori ha iniciat una iniciativa similar. El requisit primordial per a ser beneficiari d'esta subvenció és que el terreny agrícola estiga en producció, indistintament del tipus de cultiu que es tinga i que estiga en terme municipal de Gandia. L'alcalde José Manuel Prieto ha explicat que existeixen dos tipus d'ajudes. La primera, que va destinada a cada agricultor que rebrà una quantia màxima de 100 euros per fanecada, mentre que la segona serà per als pous o comunitats de regants que rebran un 15% del total de les parcel·les que proveixen. El socialista ha explicat que els diners es poden destinar per a cobrir despeses d'aigua i electricitat, reparacions de canalitzacions i fins i tot per al cost dels llocs de treball, tot en l'objectiu que no s'abandonen els terrenys en producció. I entren despeses en reparació i conservació de les canalitzacions per a evitar fuites, reparació o substitució de les bombes de rec, col·locació de comptadors que controlen l'aigua, despeses de la compra d'abono i les despeses fins i tot de personal o d'electricitat. Qui pot sol·licitar les ajudes? L'ajuda la sol·licita el POU o la comunitat de regants, i això és molt important, en base a les terres en producció, terres de regadiu en producció en el terme de Gandia, sempre en terme de Gandia, i sempre que el POU estiga ubicat en Gandia o sempre que tinga així la seva seu social. Per la seva part, la titular del Departament d'Agricultura, Alicia Izquierdo, ha explicat que tant la quantia de 250.000 euros que s'ha triat com el nombre de fanecades s'ha fet sobre la base del càlcul de terreny agrícola que hi ha a Gandia i segons el registre municipal. De fet, la regidora ha detallat que en el terme municipal hi ha en total 3.200 fanecades i d'aquestes 2.400 estan en producció i a més l'ajuda cobrirà el cost de l'aigua de tot un any. El POU té l'obligació de comunicar a cadascun dels seus regants que va rebre aquesta ajuda. I com molt bé dir l'alcalde, fins i tot quan se'ls gira el cobrament, apareix que no se'ls cobra X percentatge perquè és l'ajuda destinada de l'Ajuntament de Gandia. És a dir, que això eren coses que tenien com molt més clares. El càlcul, sobretot, ve també a dir que anem a poder pagar el que seria el cost de l'aigua d'un any de producció d'aquestes 6 fanecades. Si vos serveix també com a data, perquè també va ser una pregunta que eixia. És una ajuda puntual per a este mes i el mes que ve tenim que tornar a parlar del tema o és una ajuda pensada a llarg termini? Pues, bueno, és una ajuda pensada per a cobrir el que serien les despeses d'un any. 13.990 euros és la quantitat recaptada ahir en la telemarató solidària de l'Alzheimer que durant més de 3 hores realitzàrem ací en Telesafor des del Centre Comercial Vital de Gandia. Una quantitat que va ser possible gràcies a les milers de donacions i que s'incrementarà perquè segueixen les telefonades solidàries. El telèfon al qual poden seguir cridant per a fer les seues donacions és 675 57 42 42. A més, aquesta quantitat de 13.990 euros recaptats durant el directe de la telemarató solidària cal sumar el que s'arreplegue amb la venda del calendari solidari que es pot adquirir en la seu d'AFA Safor, Associació de Famílies de Malalts d'Alzheimer, en el barri de Santana. I allí també poden comprar els números per a participar en la rifa d'un lot de productes que inclou un viatge per a dues persones d'un cap de setmana. Ahir va ser un dia feliç per a AFA Safor, els malalts d'Alzheimer, els seus familiars i les persones cuidadores. Molt, molt emocionats de veure que la gent és solidària i està recolzant-nos, en general, empreses, ajuntaments, particulars, i bueno, tota la gent i totes les entitats que han volgut participar. Així és. A més, és això, és que anem en creixendo. Nous problemes a les obres d'ampliació i reforma de l'IES Ausias Mar de Gandia.
L'Ajuntament i l'empresa adjudicatària estan negociant una modificació tècnica sobre el projecte inicial per continuar avançant en la construcció d'aquest centre educatiu, inclòs el pla edificant. El vicealcalde i regidor d'Urbanisme, Josep Palandete, ha confirmat que aquestes negociacions estan en marxa i estan esperant trobar una solució. L'objectiu, apunta Palandete, és evitar que les obres es retrasen. Uns aclariments que feia el vicealcalde després de la interpel·lació del Partit Popular sobre els problemes que està tenint aquesta construcció, ja que, segons els populars, l'obra fa 4 mesos que està paralitzada. S'està negociant un modificat tècnic, evidentment, per a poder que les obres de l'Ausia Smart no tinguin demora. I ja està, i en això estem. I quan les gestions que s'està negociant, la direcció facultativa, els tècnics de l'Ajuntament i l'empresa constructora es resolguen, ja es comunicarà. I és que la construcció de l'IES Ausia Smart ja ha passat per problemes des de que es va presentar el projecte. Precisament fa un any la primera empresa adjudicatària renunciava a fer l'obra per l'encariment del preu dels materials i l'Ajuntament de Gandia es veia obligat a buscar una altra constructora i tornar a iniciar el procés administratiu. La Casa de Cultura de Gandia acollia esta mateixa setmana l'acte de signatura de renovació del conveni entre la Fundació Bancaixa i l'Ajuntament de Gandia, mitjançant el qual la Fundació, propietària de la casa, cedeix l'ús de la mateixa a l'Ajuntament per a la realització d'activitats culturals i socials a la ciutat. Una signatura on van participar el president de la Fundació Bancaixa, Rafael Alcón, i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Amb la renovació del conveni es dona continuïtat a les accions culturals i socials municipals, així com a l'activitat organitzada per la Fundació Bancaixa a la Casa de la Marquesa, amb exposicions de producció pròpia de la Fundació, d'artistes com ara Pablo Picasso, Manolo Valdés i Joaquín Sorolla, entre altres, des de que s'inaugurara l'edifici al maig de l'any 2000. L'alcalde Prieto ha posat xifres a aquest acord, ja que durant aquests 20 anys de col·laboració han estat més de 1,5 milions de persones les que han passat per la Casa de la Marquesa. Per la seva part, el president de la Fundació Bancaixa, Rafael Alcón, ha recordat que la renovació del conveni permet revalidar el compromís que existeix entre les parts, després d'una llarga demanda social per a comptar amb una Casa de Cultura a Gandia. El regidor de Cultura de Gandia, Nahuel González, s'ha fet ressò del llibre coordinat per l'exdirector de la Universitat Popular de Gandia, Lluís Romero, on es recull la història de l'edifici de la Casa de la Marquesa i un resum de les principals activitats que s'han realitzat en aquests 20 anys de cooperació. Les classes ja estan en marxa en els centres escolars, però estos dies són moments d'anar pensant en aquestes activitats extraescolars amb les quals seguir aprenent, però divertint-se un poc més i jugant. I en Fira Mercat Gandia tenim este cap de setmana una bona mostra entre la qual elegir. Va tindre molt d'èxit, es va agradar molt als expositors i ells és que ens han demanat que ara la repetirem. Sí que hi ha xiquets que ho tindran ja contratant, no? Saben el que faran, però també hi ha molts que ho fan sempre, es comencen després de la fira. No? Sí. Aleshores jo convido a totes les famílies que vinguin en els seus xiquets perquè damunt és un bon moment per tindre la cita, tenir un mateix espai i per poder comparar damunt, o sigui, s'informaran, s'assessoraran i jo crec que és una bona oportunitat. Una fira en la plaça Prado ja inaugurada i en la qual podem trobar diverses possibilitats per a aquestes activitats extraescolars que més desitgen els menús de casa. Diversos expositors ofereixen activitats durant divendres i dissabte matí i vesprada. La temperatura mitjana de l'estiu ha sigut de 25,3 graus, 2 graus més alta que la mitjana habitual, i la precipitació acumulada ha sigut de 42 litres per metre quadrat, un 45% menys que de la referència climatològica. De fet, segons l'AEMET, no hi ha precedents d'un estiu tan càlid com el d'enguany. Encara que hi ha hagut diversos pics de calor, crida l'atenció el persistent que han sigut les temperatures aquest estiu. Dels 110 dies transcorreguts entre l'1 de juny i el 18 de setembre, 103 han tingut una temperatura superior a la mitjana. El dia 13 d'agost va ser el més càlid de l'estiu en la Comunitat Valenciana. No sols es van registrar temperatures extraordinàriament altes de més de 40 graus, sinó també tempestes seques i reventades càlides i seques. Aquest dia es va registrar també la nit més càlida del trimestre, amb mínimes que van rondar els 28 graus. Fins el 8 de setembre a València s'han registrat 106 nits amb mínimes de 20 graus, és a dir, nitro
tropical, la qual cosa suposa un nou rècord superant a les 101 nits tropicals del 2003. Això ha afavorit l'alta temperatura de la mar, que ha sigut també la més elevada des de 1959. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia aconseguia ahir la seua quarta victòria en 4 partits de pretemporada i en 4 partits de la Lliga Valenciana. La d'ahir corresponia a les semifinals de la competició autonòmica i ho feia front al Bàsquet Vila-real en un partit on els d'Alejandro Mesa van aconseguir dominar de principi a fi. Possiblement el millor partit del que portem de pretemporada per al conjunt gandià. El primer quart acabava 15-13 per a el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia. Ja en el segon període la diferència augmentava fins a acabar 41-23. En el tercer quart el marcador es posicionava en 57-37 i ja en l'últim període i al final de l'encontre el 69-51 era el que campava en el Lluminós. Ara el proper partit, després de classificar-se per a la final, es disputa demà en Godella a les 5:30 de la vesprada front a el Pic en Claret de la barriada de Benimaclet de la ciutat de València. Això en bàsquet, en futbol, el Club de Futbol Gandia disputa demà també a les 4:30 de la vesprada la tercera jornada de tercera ref. El partit serà front al Patacona Club de Futbol en el Camp Municipal de Patacona, en Alboraia. Hot Air Nights ha patrocinado el informativo de Telesafor.